Ara sí que sí. Autoritats, membres de la cultura i la literatura valenciana, amics i amigues, molt bona vesprada a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes a la quinta edició dels Premis Lletra Ferit, a la gala de Sant Joan dels Premis Lletra Ferit, perquè torna la gala de Sant Joan. Uns premis, com saben, convocats per Ediciones Plaza, per l'editorial de llibres de la Drassana i per la revista Lletra Ferit, que en el seu nom doncs, vull agrair-los la vostra assistència, sí, la vostra presència, perquè això doncs, potencia i recolza i reforça les lletres valencianes. Bé, després, com es deia, torna la gala de Sant Joan, perquè després de 2 anys de canvis de data, pels motius que tots sabem, pels motius de la pandèmia, doncs torna aquesta gala de Sant Joan a celebrar-se doncs, a finals de juny o principis de juliol, com és aquest cas, coincidint en l'arribada de l'estiu, i tornem també així a la Marina de València, al costat de la mar. També podem dir que torna un any més amb la mateixa o pot ser amb més il·lusió i més expectació, si cap, per conèixer doncs, quines seran les novel·les premiades que van a marcar l'any literari de la narrativa valenciana. I és que estem parlant d'uns premis ja consolidats, uns premis que són una referència, són referents, sobretot per l'èxit que tots coneguem, no? Que va tindre el tercer premi Lletra Ferit de novel·la noruega de Rafa La Huerta, que ha venut doncs, 14.000 exemplars en valencià i ha estat traduïda també a castellà i aporta 4.000 exemplars. Com dic, uns premis que són uns referents per a molts, que estan esperant, estan desitjant saber quins són i comprar el Lletra Ferit. Volen comprar el llibre del Lletra Ferit. Bé, doncs, d'ací no res anem a conèixer, anem a saber, anem a desvelar quins seran els premiats i d'aquestes 3 categories. No? Com sabeu, anem a seguir aquest ordre. En primer lloc, se farà entrega del Premi Diafebus, de novel·la juvenil, seguidament el Premi Lletra Ferit a la cultura valenciana i, finalment, pues, el Premi Estrela, no? El Premi Lletra Ferit de novel·la. Tots tres rebran pues, aquestes estatuetes, una estatueta, bueno, aquestes ja tenen nom i cognom, dissenyada per l'escultor valencià Jaume Chornet, i els guanyadors de les 2 categories de narrativa, pues, a més d'aquesta estatueta, pues, també tenen pues, pues, un premi econòmic, que també recompensa, i com no, pues, les seues obres publicades per l'editorial de la Drassana. Així que, abans d'entrar en matèria, també m'agradaria, perquè ja estem tots desitjant saber i conèixer i desvelar ja aquests premis, comentar-vos que tots els vostres seients teniu una bosseta, no? Eixa bosseta que ha volgut l'organització pues, proporcionar-vos i està el darrer número de la revista Lletra Ferit, que és la número 29, i també la darrera novetat de la Drassana. Estem parlant de l'estrany cas del doctor Jekyll i Mr. Hyde de Robert Louis Stevenson, amb què l'editorial, després Toni Sabater ens contarà més detall, però que l'editorial comença la seva col·lecció de traduccions de clàssics universals anomenada Tusitala. I Tusitala és com anomenaven a Stevenson a la Polinèsia. I què significa? Pues el contador d'històries. Així que està molt ben triat, perquè Tusitala és un contador d'històries. I ara sí que sí, abans de conèixer els premiats, pues els organitzadors volen dir dirigir-nos unes paraules, com no, tenen món a dir-nos. I en primer lloc anem a rebre aquest escenari a Felip Benz, membre de la revista Lletra Ferit i editorial de llibres de la Drassana. Un aplaudiment per a ell. Gràcies. Bona vesprà a tots i a totes. Diputats de les Corts Valencianes, secretaris autonòmics, regidors, autoritats, membres de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, llibreters, editors, lectors, escriptors, lletraferits, lletraferides, tots i totes. Heu sentit centenars de voltes que som allò que llegim. Us heu preguntat alguna vegada com seríeu, com serien cada un de nosaltres si només haguéreu llegit novel·les meravelloses, extraordinàries, a no ser que siguem Toni Sabater, els lectors normals podem llegir entre 1.500 i 2.000 obres durant la nostra vida. No són tantes, en realitat, si pensem en la quantitat d'obres mestres que tenim a l'abast. Imagineu per un moment que mai haguéreu entropessat en aquest llibre que acabàreu perquè
vos sabia malament no fer-ho, encara que feia moltes pàgines que havíeu perdut l'interès, i si altre que no vos dia massa cosa, que no vos emocionava com esperàveu, que no vos enganxava del tot. Som conscients del temps malbaratat en obres poc suggeridores de les que hem sigut víctima per la propaganda? Pensem, per tant, com d'importants són els prescriptors literàries per a tots nosaltres, els lectors valencians o no. Crítics i llibreters esdevenen essencials per als lectors a l'hora d'escorcollar entre la llau de llibres que es publica cada any. També són importants, i tant, els agents editorials de garanties i les revistes especialitzades. Som allò que llegim, deixà dit Borges, com molts heu endevinat. Per això, i perquè no disposem d'un temps il·limitat de lectura, és tan important que tinguem crítics, llibreters, revistes i editorials de referència que ens permeten aprofitar millor la vida. És Borges també qui digué: si un llibre les aburre, déjenlo. Si és tedioso para ustedes, déjenlo. Ese libro no ha sido escrito para ustedes. La lectura debe ser una forma de felicidad. Lectura y felicitat. Un binomi imbatible que hem de protegir en el gabinet entre les dents, si cal. 5 anys ja dels premis i els ha ferit. Els guardons literaris són també una forma de prescripció. Depèn, per descomptat, del prestigi que tinguen, que només es guanya en temps, treball, constància. Com tot, en realitat, si ho pensem bé. Els lectors creuen que un llibre premiat té un valor afegit, ja que ha passat el filtre d'un jurat. I en general fan bé en mostrar aquesta confiança, per més que tots sabem que massa voltes no és així, que entren en joc altres factors que tenen poc a veure en la qualitat i el nervi estrictament literari del llibre. És així on intervé de nou el criteri del llibreter, del crític o del segell editorial per a refrendar el prestigi del premi, de l'obra i de l'autor. Ja fem un terreny complex, esvarós, on hi ha molts interessos i moltes variables, per no parlar de vanitats i capelletes, que us vaig a contar que no sapiau. Però puc afirmar de forma certa i furibunda que nosaltres no hem vingut ací a perdre el temps, ni llegint obres roïnes, i per això tenim un respecte reverencial als bons crítics i als bons llibreters, que tan importants són, ni molt menys tractant de cap de llar lectors de forma enganyosa. No, no anem a fer-ho mai, això de vendre per vendre. Es podrem enganyar, com tots, evidentment, però no espereu de nosaltres ni d'estos premis i els ha ferit més que el compromís absolutament ferm en la literatura. Des d'una honestedat radical, des de la convicció que no hi ha una altra forma de prestigiar la literatura valenciana, des de la germanor en les altres nacions del món que diuen bon dia pel matí, que fer-la homologable, que dotar-la d'una vàlua que traspassa la militància valencianista que, per altra banda, és tan necessària. I no penseu, amigues i amics, que hem perdut la humilitat en absolut. És més, estem convençuts que apenes hem fet res encara i que el millor està per vindre en els premis, en aquests premis, en Drassana i en Lletra Ferit. Si hi ha un cas, sí que podem dir ben orgullosos que mantenim els fonaments bastits des del primer minut. I les divises que tenim: llegir, paper, plaer, valencians, mediterranis. I també tenim ben present aquella divisa d'en Nicolau de Sueca: treballar, persistir, esperar. Encara més, Miquel Miró
Un dels grans impulsors d'aquests guardons, junta a Joan Ignasi Alfonso, per part d'Edicions Plaza, anuncia en el seu perfil de Twitter: l'honestedat no és una virtut, és una obligació. I eixa és la que guia els premis i referit per damunt de qualsevol circumstància o de qualsevol conjuntura. L'honestedat, que és el camí, a més, cap a la felicitat. Perquè, i tornem a Borges ja per acabar, el motiu últim pel qual llegim és la felicitat. Sigueu feliços en els parlaments que venen i sobretot, clar, en les obres premiades. Enhorabona a tots els premiats i gràcies a tots vosaltres per fer costat cada any i cada dia de l'any a la nostra forma d'entendre la vida, la literatura i la valencianitat. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Felip Vents. A continuació, se concedirà el quin premi Diafebus de novel·la juvenil, però abans ha de pujar a l'escenari un altre dels organitzadors, que està així en representació de València Plaza, que és Joan Ignasi Alfonso, director d'Expansió Comercial d'Ediciones Plaza. Un aplaudiment per a ell. Se me sent bé? Bueno, benvinguts amics i amigues de Lletra Ferit. Vos vull donar també la benvinguda en nom d'Ediciones Plaza a esta nova edició. Ja fa un lustre, ja són 5 anys dels Premis Lletra Ferit. Uns premis que al llarg d'aquests 5 anys s'han fet un hueco, s'han convertit en una cita ineludible dins del calendari de la nostra literatura i, a més, són una marca que assegura la qualitat editorial dels llibres editats en valencià. Jo sempre he dit que jo no perco ocasió de reiterar que és un enorme plaer per nosaltres compartir aquesta experiència editorial en l'editorial de Drassana. I és una experiència que jo crec que ja podem dir, sense risc de pecar de sosarats, que és un èxit absolut. Estos dies hem estat repassant per damunt les xifres de venda i bueno, pues hem arribat a la conclusió de que estem vorejant les 25.000 novel·les editades en València. Ja no sé si comptar les 4.000 que esmentava Laura de les que hem editat de Noruega en castellà. Estem parlant de vora 25.000 novel·les editades, escrites, venudes en valencià. Entenem que això representa, evidentment, un canvi de panorama al món de la literatura en valencià més que considerable. Evidentment, per això, com a coeditors estem més que orgullosos, clar. Tot i això, jo crec que, a pesar de que som, com a empresa promotora dels premis, d'alguna manera som els que fiquem les naus perquè vagin a la conquesta d'aquest mercat, jo crec que el mèrit, com un dels grans navegants, és dels visionaris, d'aquells aventurers que ja fa més de 5 anys ens invitaren a formar part d'aquesta autèntica revolució cultural i editorial que són els Premis Lletra Ferit. Parlo, per suposat, dels nostres socis i amics de Drassana, una volta més, com cada any, amics, us vull transmetre el nostre més que sincer agraïment. Agraïment que, per suposat, vull fer extensible als autors i autores, que ja són uns quants, que amb el seu talent han permès arribar a unes xifres tan espectaculars com les esmentades. També a les autoritats, sense el suport de les quals segurament això financerament no seria possible. I per tot això jo vull una volta més renovar el compromís d'Ediciones Plaza en aquest projecte. Continuarem apostant fermament per enfortir una oferta cultural en clau valenciana. Vull despedir-me, donar l'enhorabona i desitjar molts èxits i una gran acollida a les seues obres, a tots els guardonats d'avui i a la resta i a tots la resta de vosaltres. Moltes gràcies per la vostra assistència. Que sigueu felices, com diu Felip. Bona nit i fins l'any que ve.
Bé, moltíssimes gràcies, Joan Ignasi, i enhorabona també per ser els creadors d'aquests premis, que fa 5 anys va decidir tirar endavant i assistem 5 anys més. Bé, ara sí que sí, anem a conèixer quin és el primer premi de la nit, el quin premi Diafebus de la novel·la juvenil, enguany Esperar. Alfons López d'Aràs, per Aitana Torrent, caçadora d'Espantacriatures. Aquí s'han creat... Bueno, enhorabona, Alfons López, per ese guardó. Pérez, ah, Pérez. Bueno, pues Pérez, perdona, Pérez. Vinga, pues ara sí, anem a escoltar-te. Gràcies. Clar que sí. Disculpeu que estic una miqueta nerviós. Me fica més nerviós això que un concert. I, de fet, he vist a Vicent Marco, autor de Les boles del drac, un llibre meu de referència i no l'he ni reconegut. O sigui que, disculpa, Vicent. En primer lloc, moltes gràcies. Gràcies a Drassana, a València Plaza, als companys i companyes del jurat, a totes aquelles obres que s'han presentat, a Laura i, per supost, a totes les presents. Moltes gràcies. Per a mi és un orgull estar avui ací, en una gala on s'han premiat referents contemporanis, com per exemple Noruega o Càndid, imprescindibles, com La casa invisible de la meva bona amiga Carme, o fins i tot com L'últim dels valencians, on el protagonista es diu Daràs, igual que el meu cognom, i cada volta en quedem menys. Matar el xerif en la primera línia és una expressió que van popularitzar les revistes Pulp allà pels anys 20 i 30 als Estats Units, i venia simplement a que el preu del paper era més elevat que posteriorment i calia passar a l'acció prompte. Una miqueta el mateix és el que passa en el rap, on si la primera cançó, o sigui, la primera frase no capta l'atenció del que ho està escoltant, directament passa de cançó o escolta un altre grup i ja està. Per tant, havia d'estar en ixe doble sentit. Soc un enamorat de llegir, de fet, un enamorat de la novel·la juvenil, de la fantasia, de l'espasa i bruixeria, de la ciència-ficció, i qui conega les meves cançons o els meus vídeos de divulgació ho sap perfectament. De fet, tinc una cançó que es diu 1000 llibres, en la que col·labora també una cantant que està per allà darrere, Aitana. I, bueno, he vingut ací també, de menut. Jo veia molt poc a ma mare, que també està per ací. Però una cosa bona d'haver-la vist en estiu és que em va ensenyar a llegir superpronte, pràcticament 2 cursos abans que la resta dels meus companys. Això va fer que jo m'enamorara de llegir, que es convertira en la meva passió. I aquesta passió es va transformar en una obsessió en el moment en què jo vaig descobrir Harry Potter. Va ser, vamos, o sigui, de fet, el 5è llibre me'l vaig llegir en anglès quan va eixir, perquè vaig aprofitar que una cosina meva vivia en Londres i li vaig dir que me l'enviara. De menut, en arribar a l'institut, no obstant, tot això se va truncar perquè les obligacions eren unes altres, també les hormones i tot, diguem que vaig canviar de prioritats. Fa vora un any, 2 amics meus, el tiktoker Apichat, el youtuber Paco Zoico, en valencià el paellontòleg, van pujar uns vídeos per la nit de les animetes, per Tots Sants, parlant dels espantacriatures. Jo desconeixia completament la nostra mitologia, però aquests vídeos van fer que m'enamorara. I vaig començar a plantejar què passaria si n'hi haguera una heroïna de llegenda valenciana que s'enfrontara als espantacriatures. De fet, quan em submergia les històries de Neil Gaiman, de J.K. Rowling, de Frank Herbert, de Kentaro Miura o fins i tot de Stan Lee, és que era el primer en què pensava. Fa falta això. Tal volta, per omplir el buit generat d'acabar de treure un disc, al voltant d'abril i maig vaig apretar el cul, vaig començar a escriure, a donar-li canya, i era la primera volta que jo escrivia un relat llarg. I la veritat és que em va encantar el procés, vaig disfrutar moltíssim i em vaig enamorar del personatge que havia escrit. Vaig imaginar una espècie de, com ja he dit, una heroïna medieval en el Regne de València, tal volta en el caràcter de la Jessica Jones, de Brian Michael Bendis, i una miqueta en influències també de Witcher, d'Andrei Sapkowski. I tot això molt, molt feminista,
espero, en un codi també tractant de que tots els adolescents connecten en la història, en els personatges i al mateix temps expressant moltíssim de mi, ja que Aitana és un personatge tridimensional, farcit d'influències de gent del meu voltant i, per supost, els seus companys Gil i Lluna i el gambosí que l'acompanya. Un gambosí és un animal mitològic, és mescla entre ratpenat i dimoniet, això jo no ho sabia i ara m'encanta, que l'acompanya. He volgut retre homenatge també a la nostra terra, als nostres pobles, que considero que tenim dels pobles més bonics del món, a les nostres arrels àrabs i ibers, i un homenatge també a la música en valencià. De fet, en la història n'hi ha un parell de versions medievals de grups de música, en concret el Diluvi i els Rapsodes. També n'hi ha referències a Ofèlia, a Espencat, a Aitana Ferrer, que està per ahir, a Pepa Cases, o sigui, molt musical, com m'agrada a mi. I per últim, i acaba ja, si l'objectiu de Sentimental, el disc que acaba de treure en Malparlat, era fer que l'oient descobrir el rap i se poguera enamorar, com ho vaig fer jo quan el vaig descobrir, este llibre el que tracta és de ser un reflex de les lectures que m'agradaven a mi quan era adolescent i que em feien vibrar dia i nit. Vull dedicar este premi a les creadores i divulgadores literàries en valencià per la tasca que fan, mai suficientment reconeguda. Ahí tenim a Carme i Aitana, al Ventall d'Aitana, la prestatgeria de Marta, els llibres de Sènia, Teresa Patapum, diàlegs amb Emma Tomàs, Fanny Grande, Amàlia Garrigós, Aina Montferrer i tantes altres. Els meus referents literaris, Nachi Queixió, a Vicent Daidal, Josep Vicent Miralles i Toni Sabater i la resta de companyes de Drassana per creure en el meu relat i en mi, però sobretot en la novel·la juvenil, als meus amics i amigues que han vingut a veure'm i a la meva família, però sobretot a ma abuela. Com deia Joan Fuster, les persones felices no tenen memòria i les faltes d'ortografia són l'únic pecat. Moltes gràcies. Bé, Alfons López d'Aràs, el premi, com sabem, el primer premi que hem donat esta vesprada, el quin premi dia fem-vos de novel·la juvenil, que si ho fas tot en la mateixa pensió, estic segura que, bueno, ja hem vist que avui ja tens un guardó, i si continues en aquesta passió, que es contagia, segur que, bueno, els èxits vindran, continuaran venint. Bé, anem a continuació a donar el quart Premi Lletra Ferit de Cultura Valenciana, 2022, recordem que aquests premis van començar en el 2018, al l'ENU pues, van incorporar este Premi Lletra Ferit de Cultura Valenciana i, bueno, abans de, ja sabem quin és Paula Bonet, perquè se va publicar el dilluns, l'artista i l'escriptora, però en primer lloc anem a escoltar a Vicent Baidal, que ens dirà unes paraules sobre la concessió, membre de la revista Lletra Ferit i editorial de llibres de la Drassana. Un aplaudiment per a ell. Enguany, com sabeu, el quart Premi Lletra Ferit de Cultura Valenciana és per a l'artista i escriptora de Vila-real, Paula Bonet. Després dels escriptors Joan Francesc Mira, Josep Piera i Manuel Vicent, anteriors guanyadors del guardó, és la primera vegada que anem més enllà de les lletres, perquè Paula Bonet és escriptora, ha publicat llibres, diaris, columnes, una novel·la, però també és alhora i sobretot artista. Consagra la seva vida a les belles arts, a la creació artística a través de la pintura, del dibuix i del gravat. També és la primera vegada que donem este guardó de reconeixement a una persona tan jove, que té més de mitja vida per davant, que a hores d'ara ens ha mostrat en realitat només la part primera d'una trajectòria que sens dubte serà molt més llarga, llarguíssima. Però quina part primera? Quina part primera? Una part primera que pràcticament ja és tota una vida, ja és tota una trajectòria i que a parer de Llibres de la Drassana i Edicions Plaza mereix el quart Premi de Cultura Valenciana. Per moltíssimes raons. En primer lloc, perquè és un referent artístic i social a la manera dels personatges importants de la nostra cultura. Pensem en ells, pensem en aquests personatges importants de la nostra cultura i ja pensem en Paula Bonet. Paula Bonet va entrar a les nostres vides com un esclat de llum fa ja 10 anys
En primer lloc, a través del dibuix i de la il·lustració, a través d'aquelles imatges preciosistes que eren pura poesia i que van crear un univers estètic particular que indubtablement ha deixat una profunda petjada en el món de la il·lustració molt més enllà del que d'on ella ho va deixar. I en aquells dibuixos, imatge i paraula anaven de la mà, anunciant el poder demiúrgic de tot artista universal. Perquè sovint es dibuixava a imatge i semblança seua, però sabia alhora que en el principi hi havia la paraula. La paraula, que és la llum que resplendeix dins de la foscor, i la foscor mai no la pot ofegar. En conseqüència, per a una persona que sempre ha dit que la literatura és l'art que més plaer m'ha proporcionat mai i, per tant, segurament és el meu referent principal, el següent pas lògic era fer els seus propis llibres il·lustrats, com, per exemple, què fer quan la pantalla apareix The End, de l'any 2014, o 813, Trifó, de l'any 2015. Només citaré dues frases importants i premonitòries també d'aquestes obres. M'interessa la pell i tot allò que en ella es puga llegir. I també, referint-se a la pel·lícula La dona del costat, en este film els personatges no són amos de si mateixos, la vida els ha imposat un llast. Quedem-nos de moment amb aquesta idea. A partir de 2016, en tot cas, l'art de Paula Bonet va pegar un gir important i alhora va continuar il·lustrant alguns llibres icònics que perduraran en la nostra memòria col·lectiva, com El tirant Leblanc, en la versió de Josep Vicent Miralles, o Pròspera fortuna, que vam tindre el goig immens de publicar en Drassana, o Que mala memòria, el cançoner il·lustrat de Denis Raymond, que habita llocs plens de llums i tenebres, o L'inoblidable, Por el olvido, d'Aitor Saraiva, a la recerca dels passos salvatges de Roberto Bolaño. Vam parlar de poesia de Llatinoamèrica, d'Europa, de deserts, viatges i poemes que mai no veurien la llum. O encara més recentment, El año del pensamiento mágico, de Joan Didion, que ens recorda, com també ho fa la intensitat constant de l'obra de Bonet, que la vida pot canviar en un instant. Però com deia Bess, tot va començar a canviar amb una forta punyada sobre la taula que Paula Bonet va pegar en el 2016 amb l'immens poema visual descarnat, cru i enormement valent que és La set, en què en paraules d'una de les seues millors curadores, Cristina Chumillas, el murmuri es va fer per fi udol, va mullar les llapisseres i va agarrar els pincells i es va escapussar en el gravat, entre coure i àcids. Estil i tema es van tornar durs i emocionals. Va remoure la iconografia i el color es va fer pàl·lid i ombrívol. Els rostres van passar a desfigurar-se mentre el llenç en blanc s'omplia de corps i petxines. Va ser llavors quan es va posar en marxa un procés creatiu d'incontinència, de creixement personal, d'experimentació gràfica feroç. I només destacaré una frase de La set que pense que defineix el moment, el llibre, les imatges i els seus textos. La calma no arriba i jo segueix trencada. Des de llavors, les seues obres s'han fet exorcisme. Exorcisme personal, però també exorcisme col·lectiu d'importantíssimes parts de la nostra societat que caminen entre tenebres buscant la llum, com ara amb roedores, cuerpo d'embarazada sin embrión, que trencava l'increïble tabú, a l'alçada de 2018, de l'avortament espontani i la imposició social de la maternitat. Aquella ratolineta queta, aquella osseta en hibernació, contenia tot l'amor i tot el dolor del món. I també un exorcisme dur, catàrtic, estremidor, però meravellós per als amants de l'art i de la literatura, ha sigut L'anguila. Les obres a l'oli que han conformat una impactant exposició, que se suma a les més de 20 que ha fet per tot el món, de València a París i de Porto a Santiago de Xile, i alhora la novel·la i els diaris en què Paula Bonet s'ha obert en canal fins a cridar ben fort que les dones ja no estan en absolut, en una pel·lícula de Trifó en què els personatges no són amos de si mateixos i la vida els ha imposat un llast, sinó que, com diu ella, ens sabem ames de nosaltres mateixes.
sabem a més de nosaltres mateixes. Que important això. Gràcies, Paula, per les teues imatges i per les teues paraules, pel teu exemple, en definitiva, el d'una artista compromesa i una persona que ens guia entre les tenebres i les llums, amb llums i tenebres, que és allò que podem esperar de l'art i de la cultura. Tant de bo pogués estar així per a que poguérem donar en persona tot el caliu i el reconeixement que mereixes. Espero que prompte puguem donar en mà aquest Premi Lletra Ferit de Cultura Valenciana a la Madriguera, a Vila-real, a Russafa o on siga, i que et deixen marques en la pell, però que totes siguin bones. I brindarem a la salut de Cesària Tinajero i de totes les dones, real visceralistes o no, d'este món. Enhorabona. Bona nit a totes i a tots. M'agradaria dir-vos per començar que per mi seria un honor i un privilegi poder estar aquesta nit a València, una de les ciutats que més m'estime, amb tots vosaltres. Malauradament no pot ser així i he de fer servir aquest vídeo per agrair-vos que s'hagi escollit la meva obra quan a València hi ha tantes autores i tants autors d'un alt nivell. Valore profundament que es premie una carrera que tot just acaba de començar i que no segueix la tendència d'alimentar un treball que en aparèixer va ser abraçat i valorat i que segurament m'hauria portat molts menys mals de caps. Per mi no hi ha obra si el compromís es centra únicament en una mateixa i en intentar mostrar-se al món des d'un lloc de privilegi, perquè quan una és honesta no sempre pot escollir sobre què parlarà. Les autores tenim la sort i la responsabilitat de poder posar miralls que, tot i incomodar, poden servir per canviar les coses que socialment no funcionen perquè són injustes. Sé que el que es premia aquí és una trajectòria, però tampoc entenc cap trajectòria que no es construeixi sobre un qüestionament continu. L'anguila és la conclusió dels meus darrers 10 anys de treball. És un projecte que presenta un cos estimat i violentat a través o en nom de l'amor, com el de tantes altres dones que amb el seu silenci ajuden a que es continuen perpetuant desigualtats i abusos. El teu silenci no et protegirà, va escriure la poeta Audre Lorde. Emily Dickinson ens animava que ens poséssim dempeus, perquè una no sap la seva alçada fins que no ho fa. L'escriptora Marta Sanz, a qui admire profundament, diu que L'anguila és una novel·la de formació amb final feliç, i jo no puc estar més d'acord. Tant de bo aquest nou inici sigui lluminós, no només per mi, sinó per a moltes més dones i homes. Tant de bo la seva lectura les ajudi a despertar i allunyar-se de tot allò que fa mal, destrueix i coarta llibertats. Marta Sanz també apunta que la novel·la fumiga els mals esperits i el perill dels preceptors, els pigmalions, els homes més cultes i admirables que modelen els nostres desitjos i els converteixen en espina. La
L'anguila és l'amor de les dones per les dones. És la sororitat. Som totes, aprenent de les altres i estimant-nos. Gràcies, Llibres de la Drassana i València Plaza, per premiar l'amor entre dones. Espero ser la primera de moltes lletres ferides. Bona nit. Bé, molt emotives les paraules de Paula Bonet, com no podia ser d'altra manera, amar-nos unes a altres, totes les dones. I és que és, bueno, un premi, un guardó molt merescut per aquest èxit indiscutible que, és de, com deia, des de fa una dècada tenen els seus treballs i molt especialment per aquesta llavor que ha fet de pont entre l'art pictòric i la literatura. Bé, i anem a conèixer ja pues, el Premi de la Nit, el Premi Estrella dels Lletraferit, el quin Premi Lletraferit de novel·la, però, com sempre, abans, pues, els membres de la Drassana i de la revista Lletraferit, en aquest cas, de nou, Puigà Vicent Baidal i Toni Sabater, que parlaran en nom del jurat per a contar-nos quin ha sigut el veredicte perquè han triat aquestes obres. Endavant, els dos, un aplaudiment per a ells, per a Vicent Baidal i Toni Sabater. Bona nit, jo torno a pujar així, no hauria de fer-ho, però ho faig en nom de Josep Vicent Miralles, membre també, evidentment, de Llibres de la Drassana, que malauradament avui no ens pot acompanyar físicament per causes de força major, està a Alacant, però que ha escrit el que llegiré a continuació, evidentment, sense tanta gràcia com ell, no espereu que siga com Josep Vicent Miralles. Òscar Mora, per favor, no rigues tan fort, que se t'està sentint. Gràcies per vindre un any més a esta cita de la literatura, les arts i l'amistat que s'ha convertit en la gran nit de les lletres valencianes. Una festa esplèndida que obri les portes de l'estiu amb la glòria amb què s'entreguen les ciutats somiades. Un territori del plaer i la imaginació que tenim la sort de transitar al costat de gent que volem i que admirem i que amb el seu talent apassionat i l'esforç que dediquen a la cultura, el periodisme, l'empresa i la política fan més grata i més digna la vida dels valencians. Perquè sí, això va de talent, però també del treball sord i fosc que les persones que avui premiarem han mantingut al llarg del temps fins a veure reconeguda la seva obra. En Drassana admirem eixa ètica del treball i de la constància, perquè la lírica és bellíssima, qui ho dubta, però si el calafat que va fer les naus gregues no haguera estat amb el cabet a la faena, Homer no tindria res que cantar. Ens entenem, veritat? I és que, com deia Chesterton, l'aventura pot ser enfollida, però l'aventurer ha de tindre trellat. I aquesta obvietat, ja ens perdonareu, no està de més recordar-la en els temps de la immediatesa i la substitució de la realitat per la seva imatge idealitzada i instantània. Els llibres no s'escriuen a soles. A qui s'encadena el teclat, normalment ningú li ingressa la nòmina a final de mes ni li pega palmadetes a l'esquena. Eixes hores ni cotitzen ni cullen likes. La família i els veïns no en saben res. I si ho saben, dissimulen la seva preocupació. Les parelles sospiren albirant futures tragèdies en l'horitzó. Per això, avui celebrem la vostra resistència fanàtica en l'ofici de les lletres, com a símbol visible dels centenars, potser milers d'homes i de dones, que en aquest moment, en qualsevol poble de la nostra geografia, lleven hores a la son i a la vida per abastir un univers simbòlic en què els valencians ens puguem trobar i reconèixer. Elles i ells, en el sentit brechtià de la paraula, són els imprescindibles, els artesans lletra a lletra del nostre futur. Aquesta nit siga, per tant, un homenatge als escriptors secrets, també, perquè no s'apague la seva flama i els puguem tindre entre nosaltres en properes edicions dels Premis Diafebus de novel·la juvenil i Lletraferit de novel·la. Però era de Ciutats Somiades que en parlàvem. Si hi ha una en el cim de l'imaginari de les cultures mediterrànies, és l'escenari bèl·lic, palatí i amorós del nostre tirant lo blanc, Constantinoble. I allà, entre sedes i camps de batalla, entre besos i arraps, reïx un secundari de luxe, Diafebus.
Cosí, confident del cavaller tirant, guerrer fidel, i al remat, duc de Macedònia, gràcies a l'amor d'Estefania i a l'agraïment de l'emperador. Els que coneixeu l'obra ja haureu endivinat que el destí de Diafebus pot ser menys poètic, però més apellidor que el de Tirant, de Roca Salada. No mor, en este cas. Ell, el secundari, el del trellat, el del cabet a la faena i la mà a l'espasa, és qui triomfa amb el seu treball. D'igual manera, ens hem de pervindre del parany de pensar que la novel·la juvenil és un element subsidiari de la literatura, en absolut, i així ho demostren aquestes 5 edicions de premis pels que han passat autors de la Tere Tono Fornes i Sant Innocencio, Ivan Carbonell, Carme Cardona, Sergio Hernández i Toni Caballero. Amb ells hem creuat una mar onírica, hem investigat misteris de la Renaixença, hem conjurat dimonis celtes i també hem crescut en uns carrers de València plasmats en un estil manga que no hauríem imaginat mai. Esta nit, per tant, és també un honor per a Drassana sumar una obra notable i diferent, com heu vist, a eixa col·lecció, com veureu, però com heu pogut intuir, a eixa col·lecció de somnis per a lectors i lectores joves de totes les edats. Aitana Torrent, caçadora d'espantacriatures, d'Alfons Pérez d'Aràs, també conegut com a Malparlat, o líder del grup de rap Malparlat. Considerem, en este cas, que suposa una fita de la literatura d'aventures en valencià. Un relat trepidant i ple d'enginy, ironia, humor, màgia i tendresa, que a més se situa a la nostra edat mitjana per atraure al tauler de joc els monstres de la nostra vida, els monstres valencians, qui hagi somiat en la víbria i amb la cucafera, qui hagi temut el butoni, qui hagi desitjat dormir al ras al costat de trobadors en un clar del bosc i provar la seva espasa al servici del rei, trobarà en les pàgines d'aquest llibre una inoblidable aventura que es veu d'un glob de principi a fi. En esta quinta edició, fidel a la tradició dels Premis Diafebus, el jurat i l'editorial Drassana hem volgut premiar un llibre que té la virtut de retrobar-nos amb el lector voraç i hedonista que vam ser i que ens recorda que al final doncs, tot això també és una festa, la inacabable festa de les lletres valencianes. Moltíssimes gràcies. Bé, molt bona nit i benvinguts a esta gala. Diuen que els antics romans, diuen també que probablement amb orígens o etimologia etrusca, des del segle VI abans de Crist, anomenaven lustratio a una cerimònia de purificació que consistia en convocar cada 5 anys a tots els habitants de la ciutat per a llançar-los aigua sobre els caps per mitjà d'una rama de llorer o d'olivera. Pareix que, com sol ocórrer en les parafernàlies tan habituals a totes les religions, en realitat i ser ritual amagava, amb l'excusa de la purificació general, la necessitat de realitzar durant aquesta lustratio el cens i així saber el número d'habitants i la variació experimentada en la població des de 5 anys arrere. Al període que hi havia entre 100 i 100, això és entre lustratio i lustratio, els romans li digueren lustrum, inventant una mesura de temps per a comptabilitzar 5 anys, i d'ahí el nostre lustre. Un lustre o 5 anys són els que en aquesta edició complixen els premis i el traferit, però no patiu, perquè no anem ni a passar llista, ni a constatar naixements ni defuncions, ni molt menys a batejar-vos cerimonialment amb aigua. Si voldríem, en este negociat que m'ha tocat relatiu al Premi Lletra Ferit de Novel·la, fer essencialment dos coses, una professió de fe i un brevíssim balanç. La professió de fe seria allò que podríem equiparar allò que es diu la poètica, que habitualment les editorials demanen als poetes amb ocasió de la seva inclusió dins d'una antologia. I aquest equilibri ben intencionat, se suposa, i confessat entre aprenentatges, il·lusions, influències i passions. La poètica de Drassana, aquest sentit de la paraula poètica, i per tant vull entendre també d'aquests premis, seria, i anant de baix a dalt,
El fetichisme pel paper, pels llibres físics, pel tacte familiar i agraït dels seus lloms i les seues pàgines i per l'eternitat que transmeten. I des d'aquesta eternitat humana, perquè no en tenim una altra, ens aplega com a cos central d'aquesta poètica la llau sonora i vibrant de grecs i llatins, les naus que travessen mars daurades i també tenebroses, el desig d'aventures que troba, per exemple, una arquitectura de mites encara insuperada i que ha impregnat la literatura occidental durant 20 segles fins als nostres dies. Com per exemple el cas de Robert Louis Stevenson, monarca dels llibres i de la vida i autor de capçalera per als que fem això que es diu llibres de la drassana. I en què encetem amb el llibre que haureu vist que teniu en la bossa de regal, encetem, dic, amb l'estrany cas del doctor Jekyll i Mr. Hyde, la col·lecció de clàssics que hem batejat amb el nom de Tusitala, aquesta vella paraula dels habitants de Samoa, amb la qual nomenaven al mateix Stevenson, que com ja s'ha dit en el seu idioma vol dir aquell o qui conta històries. Un llibre este, Jekyll i Hyde, en aquesta edició vull dir, en la que tinc l'honor de signar un pròleg al costat del mestre, una i dues ocasions en les quals trobes que hauries de retirar-te perquè ni el pobre Stevenson podria caure més baix, ni jo, en qualsevol cas, a plegar més alt. Ja em disculpareu per tant l'atreviment. Però tornem als mites, allò que vol construir Drassana, tant amb la seva producció general com amb aquests premis. Mites. Què és, amb totes les variables que vulgueu, sinó la pervivència del mite, allò que s'invoca en Narcís o l'Onanisme, la novel·la genial de Carles Fenollosa? Què és sinó una lluita de mites, les arestes de la identitat, el que batega en el fons de l'últim dels valencians, l'obra monumental de Guillermo Colomer? Què és ja Noruega, en apenes dos anys, aquesta creació inesborrable de Rafa la Huerta, sinó un poderosíssim mite, un arquetip, un referent probablement etern ja de la literatura valenciana? I què és sinó la concreció carnal i successiva de Càndids que ha fet Miquel Nadal, sinó una continuació decididament brillant i nostra d'un dels grans i millors mites contemporanis, d'aquell Càndid creat per Voltaire i engrandit pel sicilià Leonardo Sciascia? Mites. Necessitem mites com a referents, com a cavalls sobre els quals cavalcar el nostre temps i el seu millor sediment, la literatura, i que traguen la nostra llengua, el valencià, de la indiferència, la subordinació o la irrellevància, o de l'endogàmia malaltusa o dels clandestins clubs de masturbacions mútues tan plaents com estèrils. Pot ser, els més observadors han vist que, tot i quedar només un premi per lliurar, i a banda del de Paula, evidentment, encara hi ha dos trofeus pendents de ser atorgats. La raó, i esta és la sorpresa de la que hem vingut parlant estos dies, és que enguany el jurat del Premi Lletra Ferit de Novel·la ha decidit doblar l'aposta i concedir-lo ex aequo, és a dir, a dos obres que compartiran la dotació econòmica i la publicació com a Premi Lletra Ferit 2022, sense cap distinció ni jerarquia entre elles. Esta pretensió d'ampliar el panteó de mites que pretenem anar forjant no té més raó que la qualitat de les dues obres, de temàtica, estil i ànima radicalment diferents, i la impossibilitat de bandejar una o l'altra, o de situar-les una respecte de l'altra en un nivell subordinat o d'ordre diferent. Tenim, per tant, premi ex aequo. En un minut sabreu el nom de les novel·les guanyadores i els dels seus autors o autores. Només puc dir-vos que si per una banda podreu gaudir amb els dons de l'alteritat, de la duplicitat i del misteri i la bellesa que traspua tota existència humana, per l'altra, l'altra novel·la, evidentment, es regalarà una visió panoràmica i en constant moviment del nostre passat més fosc, la crònica esplèndida d'uns temps miserables. Cap de les dues obres, i amb això acabe, i amb això espere inquietar els nostres més inquisitius i cordials comentaristes, a aquests infatigables exègetes als qui tant devem, cap de les dues obres, com dic, té com a protagonista la ciutat de València. De moment, només de moment, poden descansar. Pot ser l'any que ve, aquests entranyables maldients tinguin més sort i puguen continuar amb les seues cosetes que tant ens estimulen i, sobretot, que tant ens divertixen.
Quan vulguis, Laura. Moltíssimes gràcies a tots. Quina emoció ser jo l'encarregada d'anunciar els premiats. Com bé avançava Toni Sabater, hi ha dos, Premi Execuo, així que pugen els dos a la volta en el moment que jo es nomene. En primer lloc, el quin premi lletra ferit de novel·la d'este 2022 espera Puri Mascarell per Mireia i Andreu Sevilla per Els Inútils. Enhorabona. Puxeu els dos. Ahí fan entrega de guardó, de estatueta, recordem, de Jaume Chornet. Bueno, ahí està la foto, ahí tenim els guanyadors d'enguany, aquests lletra ferit de novel·la. Conviem un home i una dona, en este cas Puri i Andreu Sevilla. Puri, anem a escoltar-te. Laura, em sap greu. Sí, no, moltes gràcies. Bona nit, autoritats, amics i amigues. Moltíssimes gràcies. Gràcies perquè la veritat és que estic molt emocionada, molt contenta i he de dir que molt feliç també de compartir el premi amb Andreu Sevilla. Crec que és una alegria que enguany el premi ho siga per partida doble, perquè això és senyal de la força i de la qualitat de la literatura en la nostra llengua. Així que enhorabona també a tu, Andreu, i moltíssimes gràcies a l'organització dels Premis Lletra Ferit, a tot l'equip de llibres de la Drassana per confiar en el meu llibre, en la meva novel·la, i a València Plaza també. Com sabeu tots els presents, i bueno, vos agraeix moltíssim també la vostra companyia a totes i a tots, el Premi Lletra Ferit s'ha convertit en molt poquetes edicions, ja ho ha dit, no?, un justre Toni, en tot un referent dins del panorama de la literatura valenciana contemporània. Això és mèrit dels responsables que el fan possible i de les obres i dels premiats que conformen la seva breu però intensa trajectòria. És un enorme honor formar part des d'avui d'esta esplèndida nòmina de premiats i una alegria immensa també ser la primera dona que rep este guardó. Justament m'ha pillat estos dies llegint a una escriptora nord-americana, feminista, li diuen Tilly Olsen, i estic llegint una conferència seva molt breu, un opuscle que s'acaba de publicar, que es titula Una de 12. Una de 12. Una de 12 ja fa referència des del títol a l'escassa presència de l'escriptura femenina, sempre en una proporció ridícula respecte a la masculina, en els manuals escolars, en els llibres d'història de la literatura, en els programes docents, en els reconeixements, en els premis. Diu Olsen que darrere d'esta escassa presència hi ha tota una dilatada història de segles de desigualtat, d'opressió i d'oblit deliberat. L'escriptura en valencià que sempre ens han ensenyat i que s'ha canonitzat, és una escritura essencialment masculina, com sabem tots els que estem així. I el valencianisme en general sempre m'ha semblat un món particularment una mica aliè a les dones, a les seues inquietuds i a la seua mirada. Així que crec que els Premis Lletra Ferits donen un pas important per a trencar en esta inèrcia i jo personalment, com a dona i com a valenciana, ho agraïsc moltíssim. Bé, la novel·la Mireia naix d'un cúmul d'interessos, de passions, d'una curiositat que em porta a fer una recerca de moltes lectures, de moltes idees, molts pensaments que al final han quallat, han fructificat en esta història, en una novel·la que tracta sobre les aparences, sobre el bé i el mal, sobre la veritat i la mentida i els seus límits, sobre la dominació de l'altre, sobre el poder i les diferents màscares que pot adoptar i sobre si podem o no podem escapar a aquestes màscares del poder. És una història, crec que trepidant, amb molta intriga, amb morbo també, que conté un homenatge a unes dones oblidades de la història moderna, a les catalogades com a boges o histèriques, una etiqueta que ha servit per arraconar i condemnar
a tota aquella dona que se naixia dels límits permesos pel patriarcat. Mireia és també la recuperació d'un personatge interessantíssim i molt poc conegut de la història moderna valenciana, com és el psiquiatre de Xàtiva, Lluís Simarro la Cabra, i a través de la figura de son pare, també molt desconeguda, el pintor Ramon Simarro, Mireia vol ser també un viatge a l'art del segle XIX i a la iconografia de l'anomenada femme fatale, de la dona fatal, que és una condensació plàstica de les pors masculines a l'incipient poder femení en un segle on la idea de la dona lliure aterrava i fascinava per igual. Mireia és un llibre carregat de misteri, d'erotisme, de preguntes sense resposta, o tal vegada que esperen la resposta dels lectors, de les lectores, com sempre m'agrada fer. Crec que és un llibre també molt sensorial, especialment molt visual, perquè també m'agrada molt sempre posar en diàleg la imatge i la paraula, sobretot quan aquestes imatges estan molt poblades de simbolisme. I finalment és un text que he volgut cuidar al mil·límetre, treballant cada raconet, cada detall, com si fos una peça d'orfebreria. Espero i desitge que la forma de la narració, l'estructura, el llenguatge, els jocs temporals, l'estil, proporcionen una experiència estètica complementària a l'aventura d'endinsar-se en la història de Mireia i de Neus, l'amiga i narradora. A més, i trencant amb la línia espacial que ve caracteritzant els Premis Lletra Ferit, com molt bé ha assenyalat abans el company, eixim de València ciutat, eixim del Cap i Casal, perquè és veritat que València no s'acaba mai, però el País Valencià tampoc s'acaba, i ens situem a Xàtiva, a la Xàtiva de Huy i als seus voltants i al París de finals del XIX, amb Lluís Simarro. Tilly Olsen va escriure el seu al·legat contra la invisibilitat de les dones escriptores en els anys 70. Jo crec honestament que si ara haguera de fer el mateix balanç, se sentiria molt feliç de comprovar que en els últims anys les dones han anat guanyant terreny, han anat ampliant el seu espai dins del sistema literari, i són llegides, són publicades, són rescatades, reivindicades més que mai. Em fa molt feliç contribuir humilment a aquesta ampliació i transformació del cànon de la literatura en la nostra llengua, en valencià. I ja acabe. M'agradaria dedicar aquest premi a totes les dones que escriuen, que han escrit, que conformen la meva genealogia artística, però sobretot m'agradaria dedicar-lo a totes les dones que fan possible i que han fet possible que altres persones, normalment homes, escriviren. Elles són la capa oculta de la història de la literatura i les que han fet possible la literatura tal com la coneguem. L'escriptura demana hores i concentració, i si necessites hores i concentració, altra persona ha d'estar encarregada de les cures, de cuinar, de netejar, d'aquestes qüestions que sempre queden en amagades, no? en segon terme. I les persones que habitualment han fet això han sigut les dones. Així que per a elles, per a les desconegudes i verdaderes sostenidores del sistema literari, entre elles ma mare, va este premi. Moltes gràcies. Bé, molt bona nit, gràcies a tu per haver vingut. En primer lloc, m'agradaria donar-li gràcies al jurat per haver confiat en la meva novel·la. També als guardonats, Adolf Puri, molt content de compartir el guardó amb tu. I m'agradaria dir també que este premi em ve en un moment vital molt important per a mi. Estava pràcticament abandonant ja l'escriptura de narrativa, però em farà reconsiderar-ho, perquè sóc un escriptor de trajectòria llarga però oculta. Parlàvem un dia amb Núria Cadenes, que està per allà ara fent-me una foto, jo li deia, mira, tinc 30 lectors, no en tinc més, però són 30 lectors contumaços i fidels que m'han seguit fins ací. D'acord? I voldria agrair a aquests 30 lectors i a la gent que ha fet possible que arribi fins ací esta nit. Especialment agraït estic a, no sé si està per ahí, no l'he vist, a Xavier Aliaga, el novel·lista que deveu conèixer,
perquè sent jo un autor autoeditat, que és l'última escala de la indignitat literària que es pot arribar, perquè la gent diu com deu ser la seva obra que se l'edita ell, no li la vol editar a ningú. Doncs sent un autor autoeditat, Xavier, en El País em feia entrevistes, ressenyes, etc. També Salvador Company, Paco Calafat, Manel Alamó, Laura Santa Cruz, que parlaven de la meva obra quan no la coneixia ningú, solament els amics als quals torturava amb els meus productes. Estic agraïdíssim sobre això. També m'agradaria el meu agraïment, valga la redundància, a l'Associació d'Amics de Cristòfor Aguado i Picassent, que han coeditat la meva segona novel·la, també una forta confiança en un llibre desconegut. I el meu últim agraïment, i el més sentit, és per a la gent, que no sé si els meus companys ho tenen, que forma el comitè de lector o el comitè de consell d'un escriptor inèdit quan està escrivint. Aquella gent que rep el primer original, el que no té filtre, i va llegint-lo i et dona els seus consells, les seues faltetes marcades, mira, això sí, això no. Estic especialment agraït a la meva amiga Anastasia, Ana Amelia Benítez, a la meva filla Vera Sevilla i també a la meva amiga especial Emi, que s'ha llegit les meves novel·les i els meus llibres de poemes com a mínim 5 o 6 voltes cadascun, i això mereix un premi i un fort aplaudiment també. Gràcies a tu. També volia agrair a la meva família, perquè és font d'històries, tot escriptor trau històries del seu bagatge personal, però també tot el que li han contat i imaginat, als meus amics, que esteu així la majoria, distribuïts, molt agraït pel vostre suport, i a les meues filles, Vera, Roser, que no sé on estàs, i a l'home, la petita, per ser la meva vida i la meva llum en aquest moment i sempre. La meva novel·la es diu Els Inútils. Clar, el títol ja és bastant significatiu. No sé com escriu, no sé com pots concebre una novel·la. A mi de vegades me la suggereix un nom, una imatge. En aquest cas va ser llegir a la premsa una notícia veritablement increïble, i era que el dictador Franco havia publicat un edicte abans de la inauguració del Valle de los Caídos, obligant que dugueren gent al que seria el seu mausoleu. Primer portar en José Antonio Primo de Rivera, fent-li unes exèquies bastant importants, tot i que no es podien ni veure, però bé, era una espècie d'icona molt important, però després vingué la massa anònima. Ja vora 20.000 persones soterrades amb el dictador, que encara estan allí la majoria, excepte alguns poquets que han pogut traure'ls, i el que em dona aquesta idea de la concepció de la novel·la és que obliga, evidentment, a dur els republicans, clar, obligats, però que també amb un xesc que solen tenir de la gent autoritària, que volen fer-te una carícia i t'arrapen, també obliga que portaren soldats del seu propi bàndol, per davant de la voluntat de les famílies. O sigui que allí també hi ha soldats franquistes obligats a estar enterrats per tota l'eternitat si ningú hi posa remei amb el dictador. Bé, a partir d'això vaig concebre aquest mateix dia, com un colp de llum, la idea d'un pare i un fill que tenen una relació bastant particular, que es dediquen o pensen dedicar-se a portar gent desenterrada al Vall de los Caídos. Bé, com deia William Burroughs, una cosa és la idea que tu tens i una altra cosa és com la portes a la realitat. Una volta poses en marxa la primera línia, dones una història als personatges i els personatges van vivint ells sols. Hi ha escriptor que ho té tot pensat, jo no. A mi m'agrada descobrir la història a mesura que vaig escrivint-la. Si no poguera descobrir-la, no podria escriure. Al principi volia tindre-ho tot pensat, com Balzac, fins l'última línia, però no, així no funcionava. Jo he de descobrir la història. I la història se me'n va anar de les mans. Va ser un personatge ocasional per allí que s'apodera de la novel·la. I aleshores la història es convertia en una espècie de novel·la de carretera, però novel·la de carretera polsosa, secundària, amb clots en l'asfalt, en l'Espanya, en la València i en l'Espanya per extensió, de 1959. Amb una sèrie de personatges que han perdut la guerra, evidentment, i en un moment en què Franco preparava Espanya per a la modernitat, perquè mirant això, justament aquest any va vindre Eisenhower, el president nord-americà, i ens va venir perquè entrarem en
vaja, en totes les institucions del món, amb normalitat. Com estava contant-vos, és una història això, que apareixen personatges que han perdut la guerra, però és que han perdut també la postguerra. I han perdut la seva vida, d'ahir el títol, Els inútils, perquè possiblement el fet de ser derrotats no vol dir que siguin innocents. També potser han fet el possible per ser derrotats. Tal volta la seva derrota és somiada, és un mite, com parlava abans Toni, que un mite possiblement amb els peus de fang. El títol ho diu tot, no hi ha pràcticament herois positius, tot el món té la seva part fosca i he intentat que es vera això, que tots tenim una part fosca, fins i tot els derrotats. Fins així el que puc dir de la meva novel·la, la resta la podreu llegir si teniu el gust. La novel·la està dedicada al meu amic, en memòria, de Josep Igual. Va faltar aproximadament fa un any i mig, si no recordo malament. El noti a faltar cada dia perquè parlaven molt de la novel·la. I és un escriptor immens que vos convide, si no el coneixeu encara, a llegir. Dietarista, poeta, narrador i que val la pena conèixer-lo. També està dedicada a la seva companya, Xus Valor, que està entre nosaltres, a la qual volia agrair tota la feina que està fent perquè el llegat de Josep no es perda, sobretot el llegat que tenia en xarxes, perquè era molt actiu en xarxes, i en general per tot el suport i el record a l'obra i a la vida de Josep. Moltes gràcies, Xus, un aplaudiment, per favor. Bé, moltes gràcies, jo no tinc res més a dir, molt agraït. Bona nit. Gràcies. Doncs, enhorabona a tots quatre, en aquesta ocasió són quatre guardonats. Bueno, Alfons, viatjarem, bueno, o casarem, casarem espantacriatures amb Aitana Torrent, sens dubte pur, i també viatjarem a la costera, a Xàtiva, per endinsar-nos millor i per a que es contes aquests personatges. Destacar el que deies, que és tan important la família, i les dones també que estan darrere fent aquesta tasca, i aquestes tasques que no poden fer els escriptors, perquè han de dedicar moltes hores, per tant, totes les paraules també van dedicades a sa mare, als fills, tots, la família sempre és fonamental, això ho tenim claríssim. I bueno, Andreu Sevilla, espero que ja no tingues 30 lectors a partir d'ara perquè compraran el lletraferit d'Andreu i que siguin milers i milers d'exemplars els que es venguen i que tingues seguidors també fidels com aquests 30, que això són els més valuosos, també te dic, això no fallen mai. Bé, sense més dilació, enhorabona com dic, moltíssimes gràcies a tots i a totes per estar ací. Veig moltes cares conegudes, que em fa moltíssima alegria. Espero que aquesta sala es quede xicoteta, que ja s'està quedant xicoteta perquè molta gent està dreta, per tant l'any que ve serà més gran, no, Vicent? Esperem que siga així i, veritat que sí, Joan Ignasi, pot ser segur. I llarga vida als Premis Lletra Ferit i que continuen pues, potenciant els escriptors i lectors de narrativa valenciana. Com diu el lema de la drassana, llegir, plaer i paper. Així m'acomiade. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Simó? Ai, claro, perdó, jo ja havia acomiadat i tinc així l'autoritat que ha de tancar l'acte, però jo ja estava, perquè perdoneu-me, estic suant, m'està caigant la gota gorda i ja estava que dic, i me queda, com no, per favor, el secretari d'Autonomia i de Cultura que està així acompanyant-nos, recolzant amb estos premis, Ximo López, que l'estava mirant, perdona, Ximo. No patis, Laura, és normal, perquè després de les interessantíssimes paraules que hem sentit de les persones premiades i de les persones de l'editorial i de les paraules de Laura, lo normal és que vulguem anar a fer-se una cerveseta i no escoltar-me a mi, però bueno, us diré, vos explicaré quatre coses. Bé, moltes gràcies, responsables d'Edicions Plaza, editors de llibres de la drassana, escriptores, escriptors, amigues i amics del món de les lletres i de la societat civil. Cite. Així ens hem deixat endur per unes elits acomplexades, agenollades, i per una visió poc elaborada de la ciutat, com si ningú no haguera volgut pensar la ciutat, com si haguérem acudit al mercat de ciutats i m'haguérem comprat una de diferent a cada moment. Personalment, he trobat a faltar una hermenèutica de la ciutat. Així s'expressava Albert Sanchís, el protagonista tan conegut de Noruega.
Així expressava Albert Vic el seu desencís amb les transformacions que estava experimentant la ciutat de València a la dècada de 1980. Un desencís pel tancament dels vells comerços de Ciutat Vella, per la proliferació, perdoneu, d'enderrocs al barri de Belluters, per la pèrdua d'habitadors del barri del Carme, per la despersonalització i la banalització de la ciutat. Un desencís que Rafa La Huerta va saber contagiar-nos als més de 15.000 lectors, 15.000 lectors i lectores, de la seva novel·la Premi Lletra Ferit de l'any 2020. I és que, com deia Joan Fuster, de qui, com sabeu, estem celebrant el primer centenari, un bon llibre sempre és una provocació. I això precisament és el que fa Rafa La Huerta a Noruega, el que va fer Carles Fenollosa a Narcís o l'onanisme, el que fa Guillermo Colomer a l'últim dels valencians i el que ens ha oferit Miquel Nadal al seu Càndid, provocar-nos, que no és altra cosa que convidar-nos a la reflexió, al qüestionament constant, a l'autocrítica, a l'heterodoxia. Una heterodoxia, cal recordar-ho, especialment enguany, que Fuster va defensar i va practicar amb entusiasme. Poder participar com a secretari autonòmic en actes com este, on els protagonistes són els llibres i les històries que contenen els llibres, és, ja s'ho podeu imaginar, un enorme privilegi. I és un plaer compartir-lo amb tots vosaltres, amb gent que conec, amb gent que estime, amb gent que admire i, el més important, amb gent que he llegit. Organitzar uns premis literaris i fer-ho de manera tan solvent és, com bé sabeu, un treball complex i moltes vegades poc agraït. Per això, abans que res, vull traslladar-vos la meva felicitació per l'exquisita organització. El tàndem format per Ediciones Plaza i Llibres de la Drassana ens recorda una vegada més que cooperar sempre dona bons resultats i alhora posa de manifest que des de València, amb capital valencià i en valencià, es pot arribar ben lluny i, ojo, sense haver de demanar permís a ningú. Evidentment, aquesta felicitació ha de ser compartida amb les persones premiades. Enhorabona pel vostre treball i gràcies per compartir les vostres històries. Amb este premi entreu a formar part d'aquest grup de lletraferits que està contribuint a situar la literatura valenciana en un moment realment dolç, que esperem que tinga una llarga i pròspera durada. He deixat per al final, de forma expressa, la referència al Premi Lletraferit de Cultura Valenciana que enguany s'ha lliurat a Paula Bonet. Paula Bonet, una artista total, una treballadora incansable de l'art i de la bellesa en genèric. Des d'ací, Paula, vull enviar-te la més sincera enhorabona i traslladar-te el suport i l'ànim de tot el govern de la Generalitat. L'èxit d'aquests premis és sobretot vostre, de les persones premiades i de les entitats organitzadores. I des de les institucions públiques, el millor que podem fer és ajudar-vos i animar-vos a que seguiu escrivint, editant, innovant, atorgant premis, a que seguiu provocant-nos, que deia Fuster. Perquè pugueu fer tot això amb garanties fa falta suport institucional. I a la Conselleria de Cultura, com sabeu, ho vam tenir clar des d'aquell 2015 que ens va omplir d'esperances i de reptes. Ben pront vam fer una aposta ferma per la cultura com a motor d'activitat econòmica, com a eina de transformació social i com a mecanisme per a construir una ciutadania més lliure. Unes xifres, si voleu, breus, que demostren amb rotunditat que aquella aposta era alguna cosa més que un titular més o menys cridaner. El pressupost de l'àrea de cultura, des de 2015 a 2022, s'ha incrementat un 152%. El pressupost per al foment del sector del llibre i de la lectura ha crescut un 75%. I l'aposta per la promoció del valencià s'ha incrementat en un 200%. Algú podria preguntar si aquestes inversions, si aquestes xifres, més enllà de que jo venga la moto, si em permeteu l'expressió, han tingut algun tipus de retorn. I jo crec que n'hi ha pocs dubtes. Cada llibre que es publica a casa nostra, cada ressenya que elogia el bon treball dels escriptors i les escriptores valencianes, cada recomanació a través de les xarxes socials i cada nou lector que s'enganxa a la nostra literatura recompensen amb escreix i els seus esforços i ens animen a seguir amb el nostre compromís incondicional envers l'edició i la paraula escrita. Premiades i premiades d'enguany i d'edicions anteriors, amigues i amics de Drassana i d'Ediciones Plaza, gràcies pel vostre treball i, per favor,
no pareu d'aportar elements per a eixa necessària hermenèutica de la ciutat de València i del conjunt del País Valencià que reclamava Albert Sanchis. Moltes gràcies. Bé, ara sí que sí, posem punt i final a aquests premis de Lletra Ferit. Bueno, aquesta gala de Sant Joan dels Premis Lletra Ferit, aquesta quinta edició. Gràcies, Ximo López, per les teves paraules. I com deia, és tan important que els llibres ens provoquen, ens facin reflexionar i, com deia Fèlix, que ens facin feliços, que és el més important. Moltíssimes gràcies i fins a la sexta edició. Gràcies, molt bona nit. Gràcies.